creadors de podcast. Hola a tots i a totes i benvinguts de nou a Delirium. Jo sóc el Magí i com sempre m'acompanyen... El Robert, el Marc i la Laia. Molt bé, avui ens acompanya la nostra ja segona convidada en aquest tercer podcast. Ella és la Laia Conillera, també cal dir-ho, és ma germana. Per tant, en aquest programa, en aquest podcast, parlarem de la Mulassa, que pels que no la coneguin, pels que no siguin de Tarragona i no la coneguin, és bàsicament un dels elements més importants del seguici de la nostra ciutat. Aquesta, com el seu propi nom indica... representa una mula de grans dimensions i a través de diversos actes al llarg de l'any s'aconsegueix guanyar-se, diguem, el cor dels nens i nenes, i no tant nens i nenes, de Tarragona, no? És així? Sí, molt bé. Afegiries alguna cosa més? Bueno, de fet, la Mulassa es caracteritza per ser l'element més juganer de la festa, perquè és la que se surt del recorregut i en sec, oi, la Mulassa, no? I la gent té una mica com a vegades potser també de por als nens en aquest sentit, perquè és la més juganera, però sí. La temerària. Exacte, la temerària, sí. Bueno, això és bo, per donar ambient. Exacte. Bueno, a mi m'agradaria saber com vas arribar a la Mulassa. O sigui, com s'arriba a aquests jocs? Vale. La via habitual, diguem que no és la meva, també et diré. En el meu cas particular, jo, ara semblarà una mica boomer, però quan era com valtros, fent el TDR del BAT, el vaig fer sobre el GER 3 i Tarragona, i em vaig enterar per coses de la vida, per gent en comú, que la Mulassa anava de viatge a la fàbrica de la GER 3 a França. I jo vaig dir, jo necessito anar per veure i acabar de fer el treball. Llavors vaig demanar als de la Mulassa, en aquell moment, al president, i em van dir, sí, sí, cap problema, i ma mare i jo vam anar, sense conèixer ningú pràcticament, a França al viatge. A partir d'aquí, això és una cosa més insòlita, més que no és habitual. La resta de persones, o bé perquè és una cosa com més de tradició, més familiar, el pare hi ha estat, el fill, i després totes les generacions. Tot i així, no vol dir que només sigui de pares a fills, evidentment. És a dir, la Mulassa és un element del seguici en el que qualsevol de les persones... És a dir, si la Mulassa petita, sense nens no hi ha Mulassa gran, no? Llavors, els nens d'on surten? Sí que dels portants, però també poden ser nens del carrer o amics de tal, però qualsevol persona pot entrar, diguem. Sí, però tots sabem que cada element del bestiari està identificat com en un barri. Per exemple, el barri de Llevant té el griu. La Mulassa d'on és exactament? Perquè sempre m'ho he preguntat i no sé. La Mulassa, som gent de diferents barris, de diferents... Vull dir, ara estic pensant en amics meus de la Mulassa, un viu a la Peralta, l'altre viu al Serrall, o sigui, jo estic al centre. No és que sigui... Sí que és veritat que la Mulassa neix a la Peralta. Neix. Vale. Això què significa? Significa que la persona que va ser l'escultor, que va ser en aquell moment, vivia a la Peralta. Però això no treu que la Mulassa sigui de la Peralta. Hi ha gent que viu a la Peralta, hi ha gent que viu al Mercat, al Serrall, o sigui, la Mulassa som tots. Literalment tot Tarragona. Sí. Vale. Bona filosofia, eh? No us correspon una zona en concret, no? No, de fet, el local sí que és veritat que el tenim a la Imperial Tàrraco, que podria ser com... De fet, potser és una mica simbòlic, no? Està al mig de la ciutat, sí, com la Mulassa que engloba vale, tot al mig. Molt filosòfic. Molt filosòfic, això. Doncs jo et volia preguntar quina ha sigut la teva millor Santa Tecla dins la Mulassa. Jo recordo especialment, jo vaig entrar a la Mulassa doncs el 2018, és a dir, si el 2017 estava fent el TDR, el 2018 va ser la meva primera Santa Tecla dins de la Mulassa. Evidentment aquella va ser especial, la primera vegada que baixes a les escales i vas de cordó i veus tota aquella gent que t'està mirant a tu, bueno, a l'element, però és molt impressionant. I tot i jo així de moment em quedaria amb el primer any, amb la primera vegada que surts i dius, ostres, estic formant part, no, de la festa, o sigui, et sents com una mica més tarragoní, diguem, no? I ha sigut la teva millor Santa Tecla en general, quan està aquesta primera? Et diria que potser la millor en general hagués sigut l'última, és a dir, la del 2023, perquè evidentment quan entres sí que és la més especial, però a la vegada sí que tens grup de... És a dir, bueno, de fet jo a la Mulassa vaig entrar... O sigui, sola, és a dir, perquè clar, jo amb ma mare vaig anar al viatge, sí que amb la gent del viatge, doncs al final vas lligant més, però és al llarg dels anys on acabes fent realment amistats. No, la primera, clar, la primera... Que deies, que molts cops aquestes coses venen de famílies i exacte, tot això, i costa com entrar ja... Si vens de fills de tal, al final ja tens el grup, sí, perquè el fill de l'altre també és amic teu. Però si tu vens des de fora, hi ha molts cops que aquest tipus de grups també és complicat que...
que quadris i que sí, sí, els hi caiguis bé i tot. Sí, és com si fos entrar a una escola nova, doncs sí, igual. Sí, sí, exacte. Sí, sí, això sí, que el primer any potser el recordes com, ostres, doncs, la primera vegada que vaig entrar vaig conèixer aquesta gent, però evidentment a la mesura que passa el temps realment són la teva família i són els teus amics, no sí, són els sí, companys sí, d'entitat. També volem que ens expliquis una mica, fa poc vam veure una notícia de que us van donar un premi, si no m'equivoco és el premi Antoni Carné, i et volem preguntar precisament què va fer la Mulassa, diguem, quines gestions vau fer durant l'any, quins actes vau fer perquè us acabessin donant aquest premi, si vols explicar una mica també en què consisteix perquè la gent ho pugui saber. Vale. Doncs aquest premi el vam anar a recollir fa poc i bàsicament ens l'han donat perquè nosaltres vam presentar un projecte que es deia Som Més Mulassa. Per què? Perquè la Mulassa, en realitat, una mica en línia del que dèiem abans, volem integrar tot a Tarragona. Llavors, què hem fet? Per exemple, doncs vam fer per Santa Tecla una activitat que era aproximació a les persones cegues. És a dir, vam portar gent que amb una col·laboració amb la ONCE i van poder tocar la Mulassa i, per tant, nosaltres els explicàvem com era la Mulassa perquè ells poguessin imaginar-se, no? Després també el Ball Parlat, per exemple, de la Sebastián del Castillo, per primera vegada es va fer simultàniament en llenguatge de signes. Després també vam portar el Ball Parlat a Bonavista. Vale, és a dir, hem fet una sèrie de coses que al final, doncs, des de l'associació que és ENS, es diu així, van considerar que per la nostra feina, per la nostra col·laboració, després també hem col·laborat, per exemple, com fa molts anys que fèiem, amb la cursa del Seguici. Sí. I per tot, no acabaríem mai, eh? Sí. Perquè fem una mena d'actes que... Però sí, per tota aquesta feina s'ha doncs, valorat que la Mulassa, en el projecte Som Més Mulassa, doncs, d'integrar a totes les parts de la societat de Tarragona. Jo tinc una pregunta. La Mulassa té algú molt propi, que és el Ball Parlat. Què és el Ball Parlat de la Mulassa? Perquè jo, per exemple, mai l'he vist. Uh-huh. Ens el pots explicar una mica sobre què va? Tu formes part del Exacte. Ball Parlat. Sí. De fet, el Ball Parlat de la Mulassa és relativament nou. És a dir, jo quan vaig entrar a la Mulassa vaig entrar amb el Ball Parlat i va ser per primera vegada el 2018, és a dir, fa 5-6 anys. I el Ball Parlat és també dins del que ve a ser la Mulassa, es va recuperar amb la intenció també de donar-li la versió més feminista. Vale. Vale? El Ball Parlat és el, diu la Sebastián del Castillo i bàsicament és la història d'una noia que viu a Andalusia i que li agrada un noi. Què passa? Problema, que als pares no els agrada el noi i la noia es rebel·la i diu, doncs jo em vull casar amb ell. Doncs els, no faré més spoiler, no? Clar, però, t'anava a dir. Exacte, sí. No faré més spoiler. És però... Julieta i Romeo, ah, no? Sí, exacte. Llavors, la Sebastiana diu, no, que jo em vull casar amb ell. I passi el que passi, tossuda com una mula, mai millor dit, no? Sí. I llavors, bueno, doncs hi ha una sèrie d'obstacles que es va trobant pel camí, que se'ls va... Bueno, no farem spoilers. I llavors fugeix del lloc on està Andalusia i arriba a Tarragona. I quan arriba a Tarragona es troba una sèrie de bandoleres que s'uneixen a ella, els expliquen, doncs mira, m'han fet això, tal, no sé què, i elles, ostres... I llavors aquí és la part que sempre va canviant cada any, que és quan les bandoleres li expliquen, doncs mira, Sebastiana, aquest any ha passat això. I aquí és on fem la crítica satírica de, doncs mira, fem un resum, no? És a dir, doncs jo què sé, ha canviat l'alcalde, ha passat això, han posat el carril bici, i llavors és on fem una mica més la part de ciutat. O sigui, però feu també crítica social a la ciutat. Exacte. Com fan, per exemple, els versots dels diables. Sí, exacte. Hi ha una part, que és quan la Sebastiana arriba, que allà és on sempre fem la crítica social. I una part, que és l'estructura fixa de doncs, la Sebastiana està, passar tota la història fins al desenllaç, però sí. I creus que la història suposo que s'entén bé, no? O sigui, ho poden veure públic de totes les edats i ho podrien entendre, la història? Sí, de fet, no és... Públic de totes les edats, sí. És a dir, des de que tens una mica ús de raó, s'entén. A partir d'aquí, que sigui educatiu o no per un nen de 3 anys veure tot això, podríem bueno, discutir-ho, però sí, és fàcil d'entendre i és entenedor i sí, de fet, és a dir, no dic que un nen de 3 anys ho podria entendre, que de fet hi ha una sèrie de coses doncs, que potser ens carreguem algú, no? És a dir, si t'estàs carregant a un conseller, doncs, home, potser per un nen de 3 anys que no ho acaba de... Però, dins de tot, la filosofia que hi ha, que és que hi ha una dona que realment ha estat oprimida i en aquest cas, doncs, la reivindicació feminista és molt més del que pugui un nen de 3 anys que veure que amb un pal que és totalment fictici que li fem així amb el pal, no? Bueno, però també és visual, o sigui... Si el que deies tu, que si ets una persona amb l'ús de raó, saps que això és fals completament, però bueno, és visual i ajuda a veure Exacte. Amb això de la sang com ho feu. Que... Sí, la sang és una camisa i ja, per exemple, la Sebastiana, quan... Bueno, estic fent una mica bastant d'espoiler, però quan es van carregant a la gent, és una camisa i hi ha una mena de mocador vermell, llavors amb la música surt així el mocador com que m'he mort i m'estic desangrant.
però és molt... O sigui, bueno, no utilitzeu sang falsa. No, mètode low cost. Es veu molt clar que, de fet, és la intenció, que es vegi molt clar que no, que no, que és una sang perfectament, i vull dir, si et mato és perquè fem així mal pal al peu, de la punta del peu. Però... Sí, però sí. Fals. Exacte, sí, és, de fet està expressament fet, no? Perquè evidentment no podríem comptar amb uns potser mitjans de producció d'aquí com si fóssim, no sé, Hollywood. Doncs ja que ho fem, fem expressament que és un mocador que cadascú se l'estira i es veu perfectament que m'he mort. Doncs el Viñuel és que ja pot fer inversió amb tots aquests assumptes. No, perquè és el que pagaran també. Potser. Clar, exacte. Sí. Encara que fiqui diners. Bueno, igual poden fer un pacte, eh? Fica diners i ells no salten. Tu no em mates, tu no em mates, jo tenia una ajuda. I canviem el ball, no? I ja no matem a l'alcalde. I abans hem parlat una mica de Santa Tecla, perquè clar, pensa que això, no? Que aquests elements del seguici, la mulassa, l'àliga, guanyen molt de pes també durant aquest període de l'any, durant el 23 de setembre i aquests dies. Quin és el protocol? Volem saber també quin és el protocol que es fa servir per la baixada de l'àliga i també com escolliu i com porteu això del nen, el fet de que hi hagi un nen pujat a la baixada de l'àliga al lledal de la mulassa. Sí, més aviat que quines mesures seguiu de seguretat pel nen, o si mai ha passat alguna cosa, saber més o menys, perquè a mi quan estic allà baix m'impressiona, el nen. Sí. Aparentment sembla que no hi hagi cap seguretat i que sigui algú perillós. Igual perillós... Pateixes pel nen, no? També, o per la nena. Clar, patim tots, bueno, però... Sí que és veritat que sempre ve que hi ha gent com al voltant. Això t'anava a dir, exacte. Sempre hi ha una persona, és a dir, bueno, el nen, com, no sé si m'has preguntat com s'escollia el nen. Bueno, sí, com ho feu? Perquè en teniu diversos de fills de exacte, gent que hi ha. Exacte, sí, doncs primer, evidentment, ha de tenir un determinat pes, una determinada mesura, és a dir, doncs un rang d'edat. Potser una persona és més gran, però és més petiteta, llavors la podem pujar, evidentment. Doncs potser una persona que té 2 anys pel pes que té no la podem pujar al damunt, no? Aleshores s'escull en funció del nen, doncs vale, aquest any qui tenim? Doncs mira, tenim aquest, el fill de l'altre, tal. També ens anem repartint una mica perquè la mulassa a les escales no les baixa només el dia 21, les baixa també el dia 23. Sí, sí, sí. Llavors hi ha un nen que les fa el 21 i un nen que les fa el 23. Tot això s'assaja, és a dir, com les persones que porten la mulassa assagen baixar les escales, el nen també va a l'assaig. I llavors és la manera en què el nen se sent segur, no?, de que allò ja ho ha fet i que no és una cosa, sinó que el nen va assajar. A banda d'això, com tu deies, també hi ha una persona que és l'encarregada de, vale, jo estic amb el nen, l'agafa, i de fet, sí, és molt bonic veure-ho, no?, perquè el nen arriba, li posem les seves espardanyetes de talla, no sé quina talla, un 28, no?, un 24, no sé, sí. I amb el seu mocadoret, el seu jerseiet així superpetitet, el vestim, tal, no sé què, i els nens estan, o sigui, nosaltres sí que potser estem una mica nerviosos, però els nens, abans de baixar la baixada, estan superfeliços, tu te'ls mires, i a vegades, normalment, clar, normalment hi ha el pare, hi ha la mare, hi ha qui sigui, no?, i els moments abans de baixar les escales, que tu te'l mires, que ell està tan tranquil, allí xerrant amb sa mare, i dius, ostres, que bonic, no? O sigui, està aquí amb sa mare i el nen superfeliç, i ole, ole. Jo crec que aquí a Catalunya, part de la nostra cultura és que els nens no tinguin por de res, perquè els fem pujar els castells. Clar, els portem al correfoc i després a baixar amb l'àrea. Totalment. Però bueno, la cucafera crec que també baixa. Sí, i la cucafera baixa una nena que és més gran, és a dir... I també, aquella crec que sí que s'escull. No sé com... Ni idea, però que sí, clar, aquella nena és més gran. Sí. Bueno, tot està relacionat amb aquest risc que pateixen els nens, no? Al final... Però bueno, suposo que la nena... Pateixen no, Patim nosaltres que ho veiem. Patim nosaltres, però ells són els més feliços i el dia següent van al col·le menjant-se el món de que han baixat damunt de la plaça. Una pregunta, la preparació de la baixada de l'àliga, o sigui, com es porta el fet dels cordons, de ser cordó, perquè allí la gent va... Hi ha uns follones allí que és increïble. Com ho porteu tot això? Com s'organitza? Què feu? Nosaltres tenim més o menys una previsió de la gent que serem al cordó. De fet... Els últims anys la mulassa és un dels cordons més extensos que portem de tots els elements del seguici. Per què? Doncs perquè fem una crida des dels membres de l'entitat, que ja són molts, però tot i així no tothom ve evidentment el dia de la baixada a fer de cordó, perquè hi ha gent que diu, jo ho sento, però no, evidentment, però a partir d'aquí el dia de la baixada, doncs mira, doncs tu vols venir, doncs pots venir, et donem una samarreta i llavors entre tots doncs tenim una previsió, tu quanta gent portes, tu quant, tal, no sé què, perquè necessitem més que res per també les samarretes. Llavors en el moment en què demanem tantes samarretes, sabem tantes persones i organitzem. Per exemple, aquest any el que fèiem era distingir entre les persones que venien en samarreta i les persones que anàvem en polo.
evidentment, els polo eren les persones que ja tenien més experiència i sí que intentàvem fer, si us fixeu a les fotos o als vídeos, si ho mireu quan arribeu a casa, intentàvem posar una persona amb samarreta o una persona amb polo. Ah, vale. O cada dues persones amb samarreta, una amb polo. De manera que cada persona amb polo tenia una mica de vigilància d'una sèrie de persones que potser era la primera vegada al càrrec seu, no? Clar, suposo que l'estrès que es viu allí és bastant... bastant heavy. No en excessiu, és a dir, a veure, jo, bueno. és molt diferent viure-ho com a públic. Jo he estat com a públic i jo sempre dic que jo flotava a la baixada de la Liga, jo flotava. Sí. I... cap allí, cap allà. I vosaltres sou més alts encara, però jo flotava amb la meva alçada. Et mou sol, exacte. Tu veus quan salta la gent i la ola de calor que es mou, quan salta tothom. És... Però des de dins és diferent, la veritat que és diferent. Jo aquest any va venir un amic meu, a Cordó, em va acompanyar i quan anàvem cap a casa em va dir és un dels millors moments de la meva vida. Hòstia. O sigui, quan s'ha obert el cordó i he vist totes les escales, diu, sí, se li posava la pell de gallina, de veritat. I clar, sabia on anava, vull dir, s'exposava, però... Sí. Tu et vas apuntar des del primer moment, això? Ja no me n'en recordo. Sí, o sigui, des, sí, sí. A la primera... baixada de la Liga que vas participar ja vas anar com a cordó. Ah, exacte. I no, ja no has sortit d'allí, no? Les teves amigues deuen estar... Sí, exacte. Vine algun dia amb nosaltres, no? Sí, ja saben que el dia 21 jo que vaig amb la Molassa. Fa 5 anys amb la broma. Sí. Què s'ha de fer per anar a la Molassa? És a dir, jo puc anar ara mateix i què he de fer per apuntar-me? Vale. Com tot, hi ha unes places limitades, hi ha uns trajes, evidentment, no podríem ser, si tenim X trajes, no podríem ser més de tants molassers, i llavors aquí, com tot, també és una llista d'espera. És a dir, igual que la Molassa petita o la Molassa gran, si tu estàs interessat en portar la Molassa, sempre pots escriure un correu al correu de l'entitat i dir, mira, doncs, soc el Robert o soc el Magí, soc el Marc, i tinc aquesta edat i vull inscriure'm a la llista d'espera. I aleshores nosaltres anem un Excel i posem pam, pam, pam. I en el moment en què falti algú, evidentment, les persones de la casa tenen prioritat, és a dir, si una persona ha entrat a la Molassa petita, ha passat pels gegants perquè també tenim gegants, després va a gralles, evidentment, en el moment en què fa 16 anys pot accedir, si sempre que hi hagi una plaça, és a dir, hi ha algú de Molassa gran que ha renunciat perquè es retira, es jubila, com tots, no? Sí. I llavors, evidentment, aquí tindríem preferència els de la casa, però si es donés el cas en què es necessita cobrir places i no hi ha ningú de la casa que pugui entrar perquè no té l'edat, aniria a la llista d'espera, exacte. I una pregunta, explica'm això de que teniu gegants. Sí, tenim uns gegants. Ah, sí? Sí, el que passa que són pobres desconeguts, però la Molassa, de fet, tenim la Molassa petita i la Molassa gran, tenim el Vall Parlat de la Sebastiana, que ja n'hem parlat, tenim un grup de gralles i tenim uns gegants, que són els gegants de la plaça Sant Miquel, es diuen. Teniu de tot, quina organització, quina... No surten al seguici, no? Surten a l'arrencada de gegants, exacte. És que això de sortir al seguici ja està tancat, no? Però surten a l'arrencada de gegants, com els gegants dels col·les i de... Sí, de tot. Exacte, i dels barris. L'altre dia, bueno, vam portar dos convidats, el Gianfili i el Belmonte, ¿vale?, que són dos cantants, dos músics, que van treure un àlbum amb el Robert i els hi van proposar, com a novetat aquesta temporada, de que deixessin una pregunta pel següent convidat. Llavors, realment anàvem a fer dues. Jo faré la primera, perquè la segona... No sé, ni me'n recordo. Era un repte, era com un repte. Jo me'n recordo. Però li farem la primera. Digues la segona, què va dir? La segona era si et pintaries el pèl de blau, com el Mickey. Va dir com el no sé qui, que només va conèixer el detall. No, la veritat. Mai et pintaries el pèl de blau? A veure, si fos una aposta allò super... Si fas això, depèn de la... Però així com a... Els de la Molassa van de blau. Llavors, a tots els de baixar la Liga amb el pèl blau seria un bon aport, eh? Si fos una cosa que dura una setmana, sí, però... Bon suport, home. I l'altra és, que aquesta és la que em fa més gràcia, t'ho pregunto així tal qual, si no ho saps, doncs digues el que te peti, que quin equip guanyarà la Bundesliga? Si necessites una ajuda, te la dono, però quin equip guanyarà la Bundesliga? A què et sona? La Bundesliga és la d'Alemanya. Molt bé. Vale, doncs ara pots dir un equip el que vulguis. A veure. Que estigui a primera, clar, preferiblement. I que sigui d'Alemanya, clar. No, si no el saps... Sí, el Marc Bartra jugava... És un equip que va de groc i negre. Dortmund. Vale. El Dortmund. Vale, ja tenim resposta. Doncs el Dortmund. M'agrada. No crec, però sí. Això t'anava a dir. No crec que guanyi, però m'agrada la resposta. I ho he pensat pel Marc Bartra, eh? Bueno. Sí. Vale, doncs, bona informació de Santa Tecla i de la Molassa, per aquests interessats, sobretot. I Magí, quina hora és? Bé, doncs, són les 6:49 i esperem que us hagi agradat. Bona tarda. I no puc deixar sortir, i quan menys ho pensi,
Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'app de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast.